mal que m'ha fet Espanya. Després d'haver-li garxat el nom a aquell pobre nano que seria jo, poc es podia pensar tot el mal que li faria Espanya. Després de, només amb 5 anys, començar a patir la criminal guerra del Franco i la misèria de la postguerra, Espanya ho va fer tot per manipular la meva identitat infantil amb la feixista Formación del Espíritu Nacional i el Carl Sol amb la mà alçada. I ultra això, vaig continuar patint la repressió i la manca de llibertat d'una dictadura de gairebé la meitat de la meva vida, amb el pas per la Brigada d'Investigació Criminal i pel TOP. I l'any 75, allò de la transició. La iniqua llei d'amnistia dels culpables dels crims franquistes, junt amb la caverna del Valle de los Caídos i l'aligot de la mala llet, poden ser els símbols més infamants d'allò de la transició. Una nefasta transició amb una gran repressió franquista encara i garrotada. I la Constitució del 78, per als espanyols tan ben reputada i la gran reputada per als catalans. I la caverna, el pitjor trauma de la meva vida, l'immens mal que m'ha fet Espanya, podria ser degut, potser, a la teoria d'un ADN castellà de caverna i cop de roc. I el 2010, a sobre, l'extermini de l'Estatut massacrat pel Tribunal Constitucional. I va ser el 2016, quan la càrrega de llorderia i guerra bruta, amb una gran capacitat de fer mal, va fer explotar les clavegueres de l'Estat, contra Catalunya i contra mi. Però ara, malgrat tot, puc dir que, posant a parir a tots els culpables del mal, és ben veritat que el meu mal queda força alleujat. I ara, escolteu. Escolta, Espanya. No! Doncs escolta, Espanya, ja no cal que escoltis. Comencen ja a sonar les gralles i xalem que xalarem, perquè desempallegats d'Espanya, nostre serà el món. Visca Catalunya lliure. Visca l'estat català.